epístola de l'apòstol Pau als Colossencs. Colossencs, capítol 1. Pau, apòstol de Jesucrist, per voluntat de Déu, i el germà Timoteu, als sants i germans fidels en Crist que són a Colosses. Gràcia a vosaltres i pau de part de Déu, Pare nostre, i del Senyor Jesucrist. Donem gràcies al Déu i Pare del nostre Senyor Jesucrist, pregant sempre per vosaltres, d'ençà que hem sentit parlar de la vostra fe en Crist Jesús i de l'amor que teniu envers tots els sants, per causa de l'esperança que us està reservada en els cels, la qual ja vau escoltar per la paraula de la veritat de l'Evangeli que ha arribat a vosaltres, com també a tot el món, i està produint fruit, igual com entre vosaltres des del dia que vau escoltar i conèixer la gràcia de Déu en veritat. Així també ho vau aprendre d'Epafràs, el nostre estimat company de servei, que és fidel ministre del Crist per a vosaltres, el qual també ens ha assabentat del vostre amor en l'esperit. Per això, també nosaltres, d'ençà del dia que ho vam escoltar, no parem de pregar per vosaltres i de demanar que sigueu omplerts del coneixement de la seva voluntat amb tota saviesa i intel·ligència espiritual, a fi que camineu d'una manera digna del Senyor, complaent-lo en tot, fructificant en tota obra bona i creixent en el coneixement de Déu, enfortits en tota força, segons el poder de la seva glòria, per a tota perseverança i longanimitat amb alegria, donant gràcies al Pare, que ens ha capacitat per participar de l'herència dels sants en la llum. Ell ens alliberà de la potestat de la tenebra i ens traslladà al regne del Fill del seu amor, en qui tenim la redempció per mitjà de la seva sang, la remissió dels pecats. Ell és la imatge del Déu invisible, el primogènit de tota creació, perquè en ell foren creades totes les coses, les que són en els cels i les que són a la terra, les visibles i les invisibles, siguin trons, dominis, principats, potestats. Totes les coses foren creades per ell i per a ell. I ell és abans de totes les coses, i totes les coses subsisteixen en ell. I ell és el cap del cos de l'Església. Ell és el principi, el primogènit d'entre els morts, a fi que en totes les coses ell tingui la preeminència. Perquè en ell va plaure al Pare de fer habitar tota la plenitud, i per ell reconciliar a si mateix totes les coses, tant les de la terra com les del cel, havent fet la pau per la sang de la seva creu per ell. I vosaltres, que abans éreu estrangers i enemics en la vostra ment per les males obres, ara us ha reconciliat en el cos de la seva carn per mitjà de la mort, a fi de presentar-vos sants i sense taca i irreprensibles davant d'ell, si és que persevereu fonamentats i ferms en la fe i no us moveu de l'esperança de l'Evangeli que heu escoltat, que ha estat predicat en tota la creació que és sota el cel, del qual jo, Pau, he esdevingut ministre. Ara tinc goig en els meus sofriments per vosaltres i completo en la meva carn el que manca a les afliccions de Crist per a benefici del seu cos que és l'Església, de la qual jo he esdevingut ministre segons l'administració de Déu que em fou donada per a vosaltres per complir la paraula de Déu, el misteri que havia estat amagat des dels segles i des de les generacions, però que ara ha estat manifestat en els seus sants, els quals Déu ha volgut fer conèixer quina és la riquesa de la glòria d'aquest misteri entre els gentils, que és Crist en vosaltres, l'esperança de la glòria, el qual nosaltres proclamem, amonestant tothom i instruint tothom en tota saviesa, a fi de presentar tothom perfecte en Crist Jesús. Per això, també m'afanyo, lluitant d'acord amb la seva operació, que opera poderosament en mi. Colossencs, capítol 2. Perquè vull que sapigueu quina gran lluita tinc per vosaltres i pels de l'Odissea, i per a tots els que no m'han vist cara a cara, a fi que els seus cors siguin encoratjats, units estretament en amor, i per a tota riquesa de la plena seguretat de la intel·ligència i per al coneixement del misteri del Déu i Pare i de Crist, en el qual
estan amagats tots els tresors de la saviesa i del coneixement. I dic això per tal que ningú no us enganyi amb paraules persuasives, perquè encara que estic absent en la carn, estic present amb vosaltres en l'esperit, alegrant-me i veient el vostre ordre i la fermesa de la vostra fe en Crist. Per tant, tal com vau rebre el Crist Jesús, el Senyor, camineu en ell, havent estat arrelats en ell i sobreedificats en ell i confirmats en la fe, com vau ser instruïts, abundeu-hi amb accions de gràcies. Vigileu que ningú no se us endugui captius a través de la filosofia i de la fal·làcia buida, segons la tradició dels homes, segons els elements del món i no segons Crist, perquè en ell habita corporalment tota la plenitud de la deïtat, i en ell esteu omplerts, ell, que és el cap de tot principat i potestat. En ell també fóreu circumcidats amb una circumcisió no feta amb la mà, en el despullament del cos dels pecats de la carn, amb la circumcisió de Crist. Sepultats juntament amb ell en el baptisme, també vau ser juntament amb ell ressuscitats per la fe en l'operació de Déu que el va ressuscitar d'entre els morts. I a vosaltres, que éreu morts en les ofenses i en la incircumcisió de la vostra carn, us va donar la vida juntament amb ell, havent-vos perdonat totes les ofenses i havent esborrat l'acte dels decrets que hi havia contra nosaltres que ens era contrària, i la tragué del mig clavant-la a la creu. Va despullar els principats i les potestats i els va exposar públicament en espectacle, triomfant sobre ells en ell. Per tant, que ningú no us judiqui en qüestió de menjar o beure o en qüestió de dia de festa, lluna nova o dissabte, que són ombra de les coses futures, però el cos és del Crist. Que ningú no us privi del premi, insistint en humiliació i culte als àngels, ficant-se en coses que no ha vist, vanament inflat per la ment de la seva carn, i no agafant-se al cap, tot el cos del qual, subministrat i unit per juntures i lligaments, creix amb el creixement que li ve de Déu. Per tant, si vau morir amb el Crist als elements del món, per què us deixeu imposar preceptes, com si visquéssiu en el món? No agafis, no tastis, no toquis, les quals coses són totes destinades a desfer-se amb l'ús, segons els manaments i les doctrines dels homes? Aquestes coses tenen certament una aparença de saviesa en un culte autoelaborat i humiliació i duresa envers el cos, sense cap valor per satisfer la carn. Colossencs, capítol 3. Per tant, si vau ressuscitar amb Crist, cerqueu les coses de dalt, on és el Crist assegut a la dreta de Déu. Poseu el pensament en les coses de dalt, no pas en les coses de la terra, perquè vau morir i la vostra vida està amagada amb el Crist en Déu. Quan el Crist, la nostra vida, sigui manifestat, llavors també vosaltres sereu manifestats amb ell en glòria. Per tant, feu morir els vostres membres que són de la terra, fornicació, impuresa, passió, mal desig i la cobdícia, que és idolatria. Per aquestes coses ve la ira de Déu sobre els fills de la desobediència, entre els quals vosaltres també vau caminar abans, quan vivíeu en elles. Però ara, vosaltres també deixeu de banda totes aquestes coses, ira, enuig, malícia, maledicència, paraules brutes de la vostra boca. No us mentiu els uns als altres, perquè us heu despullat de l'home vell amb les seves obres, i us heu vestit del nou, que es va renovar envers el ple coneixement, conforme a la imatge d'aquell que el va crear, on no hi ha grec ni jueu, circumcisió ni incircumcisió, bàrbar, escita, esclau, lliure, sinó que Crist és el tot i en tots. Vestiu-vos, doncs, com a escollits de Déu, sants i estimats, amb entranyes de misericòrdia, amb benignitat, humilitat, mansuetud, longanimitat. Suporteu-vos els uns als altres i perdoneu-vos mútuament si algú tingués cap queixa contra un altre, igual com el Crist us va perdonar, feu així també vosaltres. I per damunt de totes aquestes coses, l'amor, que és el vincle de la perfecció, i que la pau de Déu controli els vostres cors,
a la qual també foreu cridats en un sol cos, i sigueu agraïts. Que la paraula de Crist habiti ricament en vosaltres, en tota saviesa, instruint-vos i exhortant-vos els uns als altres amb salms i himnes i càntics espirituals, impulsats per la gràcia que enteu en els vostres cors al Senyor. I tot el que feu, sigui de paraula o obra, feu-ho tot en el nom del Senyor Jesús, donant gràcies al Déu i Pare per mitjà d'ell. Mullers, someteu-vos als vostres propis marits, com convé en el Senyor. Marits, estimeu les vostres mullers i no sigueu aspres amb elles. Fills, obeieu als vostres pares en tot, perquè això és agradable al Senyor. Pares, no irriteu els vostres fills, a fi que no es descoratgin. Servents, obeieu en tot als vostres amos segons la carn, no pas servint a la vista, com els qui volen plaure als homes, sinó amb sinceritat de cor, tement Déu. I tot el que feu, feu-ho de cor, com per al Senyor i no per als homes, sabent que del Senyor en rebreu la recompensa de l'herència, perquè esteu servint Crist, el Senyor. Però el qui obra injustament, rebrà la injustícia que ha fet, i no hi ha excepció de persones. Colossencs, capítol 4. Amos, doneu als servents el que és just i equitatiu, sabent que també vosaltres teniu un Senyor en els cels. Persevereu en la pregària, vetllant-hi amb acció de gràcies. Pregueu alhora també per nosaltres, a fi que Déu ens obri una porta a la paraula per explicar el misteri del Crist, a causa del qual també estic encadenat, que el faci conèixer com em cal parlar. Camineu amb saviesa envers els de fora, aprofitant el temps, que el vostre parlar sigui sempre amb gràcia, amanit amb sal, que sapigueu com us convé respondre a cadascú. Totes les coses referents a mi us les farà saber Tíquic, germà estimat, ministre fidel i company de servei en el Senyor. Us l'he enviat precisament per això, perquè conegui les vostres coses i encoratgi els vostres cors, juntament amb Onèsim, germà fidel i estimat, que és dels vostres. Ells us faran saber totes les coses de per aquí. Us saluda Aristarc, el meu company de presó, i Marc, el cosí de Bernabé, referent al qual heu rebut instruccions. Si vingués a vosaltres, rebeu-lo. I també Jesús, l'anomenat just, els quals són de la circumcisió. Només aquests són els meus col·laboradors en el regne de Déu i han estat un consol per a mi. Us saluda Epafràs, que és un dels vostres, servent de Crist, sempre lluitant per vosaltres en les pregàries, a fi que estigueu ferms, perfectes i complets en tota la voluntat de Déu, perquè dono testimoni d'ell, que té molt zel per vosaltres i pels que són a l'Odissea i a Hieràpolis. Us saluda Lluc, el metge estimat, i Demas. Saludeu els germans que són a l'Odissea, a Nimfes i l'església que hi ha a casa seva. I quan hagi estat llegida aquesta carta entre vosaltres, feu que també sigui llegida a l'església de l'Odissea, i la de l'Odissea llegiu-la també vosaltres. I digueu a Arquip: tingues en compte el ministeri que vas rebre en el Senyor, a fi que el compleixis. La salutació és amb la meva pròpia mà, de Pau. Recordeu-vos de les meves cadenes, la gràcia sigui amb vosaltres. Amén.